Avui canvio de registre total per parlar-vos d'una sèrie que m'ha agradat molt. Es tracta de La Casa Nostra, que és la nova proposta de 3CAT per aquesta temporada tenir una sitcom, és a dir, una comèdia. I què trobarem aquí? Doncs bàsicament la convivència de dos companys de pis, però amb la família d'ell, amb la veïna, amb la cambrera. Sí, hi ha semblances amb plats bruts, evidentment. Hi ha uns espais que es repeteixen, l'interior d'una casa, un bar, i també el fet que hi hagi personatges tipus que representen unes persones en concret amb unes actituds. Però crec que és un gran error que estic veient moltes crítiques que ho comparen amb Plats Bruts tota l'estona. I és que Plats Bruts mai tornarà a fer-se perquè han canviat a la manera de pensar a la nostra societat i crec que ni tan sols es podrien fer les mateixes bromes perquè molta gent potser s'ofendria actualment. Crec personalment que és un encert que tingui un humor diferent, a mi m'ha enganxat, m'ha divertit i sobretot, si us he de dir, dels 14 capítolets breus que té la primera temporada, que m'he quedat amb ganes de molt més, el meu preferit, ja em direu vosaltres què en penseu, és el de La Nostra Màgia. O sigui, aquí vaig riure, hi ha un moment que és apoteòsic. Jo he rigut molt, m'agrada i estic desitjant que treguin ja una segona temporada, però he de dir que crec que TV3 ha fet una cagada molt grossa només posant-ho penjat a la plataforma. O sigui, per què això no s'està emetent en prime time? No ho entenc, que tindria com molt més abast i que ho coneixeria molta més gent. No sé què en penseu vosaltres. Per cert, el fet que hi hagi banda sonora que sigui dels tiets em sembla brutal. Si heu vist la sèrie, què us sembla? Què n'espereu si no l'heu vist? Us llegeixo.